Hi ha una cosa superútil en programació, que són les llistes, i voldria fer-vos una classe express perquè faci de repàs i que ens quedi tots molt clar. Fixeu-vos, a Python construïm una llista fent servir els parèntesis quadrats de tal manera. Llista igual als parèntesis aquests, oberts i tancats, i a dins posem el que vulguem, Per exemple, números, o podríem posar números i lletres, o text. Podem posar qualsevol cosa, aquí podem posar números en decimal, si volem. Això és una llista i la podem imprimir. Molt bé. Llavors, què coses que ens interessen d'una llista? Doncs, per exemple, la longitud d'una llista. Longitud és igual a len, fem servir la funció len per calcular la longitud d'una llista, qualsevol. I fixeu-vos, si ara imprimim longitud, ens dirà quants elements té llista, que en té 1, 2, 3, 4, 5, 6. Per tant, imprimirà un 6. Molt bé. De què ens serveix la longitud? Doncs mira, si sabem la longitud, nosaltres sabem fer range de 0 a un número, doncs ens servirà per iterar sobre aquesta llista, però primer anem a mirar com accedir a un element. D'una llista podem fer una cosa que és accedir a un element. Fem llista de la posició 0, per exemple. Els índexs de les llistes sempre comencen per 0, és a dir, si faig això i imprimeixo l'element, això valdrà el primer element de la llista, l'element 0, el 2, Ho mirem, efectivament el 2. Si això fos llista de 1, imprimiria el segon element, perquè això és la posició 0, això és la posició 1, per tant imprimirà 65, molt bé. Si posés 2, doncs imprimiria 21, si posés 3, imprimiria 654, si posés 4, imprimiria ASD. Si posés tal, ja veieu. Si posés 25, ja veieu que la posició 25 no existeix, perquè això només té 6 posicions. Em diria, ojo, index error. És a dir, hi ha un error amb el teu índex, que és això, aquest numeret de dins del parèntesis. L'estàs liant, estàs mirant un índex fora del rang, que és del 0 al 5. És a dir, aquesta posició és el 0, 1, 2, 3, 4, 5. Sí? I, clar, això no ho hem de fer mai. Llavors, coses que podem fer? Doncs podem iterar entre tots els elements d'una llista. Com ho fem? Doncs si sabem que una llista té 6 elements i sabem que el primer és el 0 i l'últim és el 5, nosaltres sabem una funció que ens dona tots els números entre el 0 i un número menys 1, que és el range. Llavors podem fer for i in range a longitud, la longitud de la llista la tenim guardada en aquesta variable, longitud, i fem un print i, Això serà el nostre índex, fixeu, 1, 2, 3, 4, 5, que serà la posició 0, posició 1, posició 2, posició 3, 4 i 5. I sabem accedir a una posició que triem de la llista, cert? Per tant, el que podem fer ara és, en lloc d'imprimir i, imprimir llista d'I. I fixeu-vos ara, primer m'imprimirà la posició I valdrà 0, per tant m'imprimirà llista de 0, que és la primera posició, 1, 2. Després, llista valdrà 1, per tant m'imprimirà la llista de 1, que és 65, efectivament. Després, I valdrà 2, per tant m'imprimirà la posició de la llista 2, que és aquesta, 0, 1, 2. M'imprimirà 21. Molt bé. Fins que arriba al final, fixeu-vos. Range, al final valdrà longitud menys 1, perquè recordeu-vos sempre que això no arriba al valor que li posem a dins, o sigui, si això fos un 5, seria 0, 1, 2, 3, 4, 5 posicions. Doncs si li posem longitud, i no importa quin valor tingui longitud, si aquí posem més elements, doncs ho farà un més, sempre arribarà a longitud menys 1, mai sortirà de rang. Molt bé, imprimim llista d'I, i ja veieu que va prenent els valors, fixeu-vos, ho podem imprimir, imprimim primer I i després llista d'I, diu, a la posició 0 tens un 2, a la posició 1 tens un 65, a la posició 2 tens un 21, i a la posició 5 tal, i a la posició 6 tens un 20, perfecte, ja hem llegit totes les posicions. En què ens serveix això? Doncs de moltíssim. Ens serveix per guardar informació, per donar-li informació des de fora d'una manera molt encapsulada, ens serveix per representar el nostre tauler de joc, per exemple, per representar els punts, per representar
llistes de qualsevol cosa, matrius també, o sigui que utilitzarem les llistes moltíssim i us recomano molt que que us acostumeu a fer servir les funcions length per aconseguir la longitud de la llista. Per cert, això ho podeu posar aquí dins si voleu. Jo acostumo a fer-ho així, en lloc de guardar-me una variable que sigui la longitud de la llista, perquè en realitat no s'acostuma a fer servir gaire. Llavors, en lloc de tenir una variable, acostumo a fer-ho directament així. Range, length, llista. I això funciona exactament igual. Molt bé. Doncs això, que us acostumeu a fer servir, a crear llistes, a iterar. Hi ha una nova manera d'iterar, que és molt Python, que és així, for element in llista. I si imprimiu element, veureu que és xulo, perquè el que fa és imprimir per cada element de la llista, que no sé si us en recordeu ja, vaig a posar aquí un print i unes ratlletes. Molt bé. Si us en recordeu, la llista, print, llista, eren aquests elements d'aquí. I el que fa això, aquest for in, és li diu, val, por cada elemento de la lista, imprime elemento. O sigui, és a dir, va element per element i aquest nom li podríeu posar el que vulgueu, Pepito. For Pepito in lista, print Pepito. L'únic important és que sabeu que la variable tindrà aquest valor. I Pepito primer valdrà 2, després valdrà 65, després valdrà 21, després tal, després tal, després... És superútil aquest for. Té uns problemes que és que aquí no podem canviar el valor de Pepito, perquè Pepito és una mena de còpia, però això de moment no ens interessa. Simplement que sapigueu que hi ha dues maneres de recórrer una llista i iterar sobre tots els seus elements i que és molt útil que aprengueu a fer totes dues maneres d'iterar. Per exemple, una cosa que podríem fer més complicada amb aquesta mena d'iteració és, per exemple, dir-li for elemento in llista. Per cada element de la llista, si element és igual a, posem, jo què sé, 21, llavors print l'he trobat. Imagineu-vos que 21, jo què sé, és una direcció o alguna cosa. Doncs, en el moment que ho trobi, imprimirà l'he trobat. Només imprimirà l'he trobat un cop, perquè només hi ha un 21 a la llista. Si n'hi hagués dos, n'imprimiria l'he trobat 2 cops. I això ja us dic que ho fareu servir molt, així que practiqueu i ja està. I si teniu algun dubte, ens ho envieu. Bona sort amb la implementació. Ciao!